Hola, soc Maria Dolors Roger Riola, tarragonina de soc i arrel. La meva vida professional ha estat de mestra i també com a professora a la Facultat d'Educació i Psicologia en formació de mestres. La meva vida de mestra comença l'any 1963, quan vaig guanyar les oposicions i me van donar una plaça a Torreforta i vaig fer de mestra alfabetitzadora. En aquell moment poca gent sabia el que volia dir alfabetització, perquè era una paraula que no havíem sentit mai, però era degut a la gran immigració que va vindre a Tarragona i que es va formar al barri, i llavors, doncs, allí hi havia persones adultes que no coneixien l'alfabet, i això és l'alfabetització. Vaig alfabetitzar més de 100 dones, perquè hi havia un mestre per dones i una mestra per dona, un mestre per homes, i va ser una tasca molt bonica. Llavors, de cop i volta van dir que l'alfabetització ja estava acabada, i per tant ja no hi havia analfabets, i llavors vaig quedar allí. Quan me van donar la plaça definitiva, vaig estar en un poble rural, que ningú, ni jo mateixa, sabia on parava. Era un poble molt petit, que no hi havia res, tenia només 6 nens a la classe, i mentrestant jo anava estudiant, m'anava perfeccionant, vaig fer molts cursos a l'estranger, perquè jo a les meves vacances d'estiu les passava a diferents universitats europees, i llavors agafava aquelles tècniques noves que hi va haver en aquell moment, com podia ser el mètode Montessori o el mètode Pestalozzi o també el mètode Frenet, que era tot d'expressió lliure i era l'educació als nens amb llibertat. I això després jo ho plasmava a la meva classe quan venia. Per això jo puc dir que les meves classes eren molt actives. Vaig estar uns anys a Torreforta fent també, després vaig tornar a Tarragona, vaig tornar a Torreforta i llavors se me va demanar que fes aquesta experiència que jo havia adquirit amb els meus diferents viatges i els meus diferents coneixements d'escoles europees i sobretot d'escola activa, me van demanar per donar classes a la Facultat d'Educació. I allí m'hi vaig estar, vaig opositar i fins al 2008 que vaig jubilar-me. Vull agrair molt a l'excel·lentíssim Ajuntament de Tarragona aquest reconeixement que donen a les dones, que enguany hagin pensat en mi. Estic molt contenta, molt agraïda i ho agraeixo des d'aquí. Moltes gràcies.